Doncs les 5 de la tarda i 2 minuts, ara és el moment de la cloenda. Abans ho deia, hem fet un canvi. Ara el senyor Ramon López, que és director del Biopol, tancarà aquestes segones jornades del Bioàgora, però després, ja ho explicarem, encara tenim una estona més per assessorar-nos, també per xerrar i, com no, també per omplir aquelles coretes de les acreditacions que tot el dia us estic recordant. Senyor Ramon López, quan vulgui, la cloenda de la segona jornada del Bioàgora. Bé, bona tarda i en primer lloc agrair-vos a tothom el fet de que a aquestes hores encara es permaneixi aquí totalment atenent les, per una altra banda, aportacions que estan fent cada un dels nostres convidats en aquesta segona jornada de Bioàgora. Si em permeteu, jo voldria començar a agrair, teniu en el programa, però en tot cas fer esment amb el nostre patrocinador principal, AstraZeneca, i els altres patrocinadors i col·laboradors que han fet possible que avui estem aquí. Però tot això no és possible si no hi ha un grup de gent, que en aquest cas és l'equip dels companys i companyes de Biopol, els becaris i els col·laboradors que tenim i que han fet possible que des de fa ja un any, des de tot just fa el 19 de novembre de l'any passat, avui ens puguem trobar aquí perquè s'ha estat treballant això. En aquest context d'agraïments també a l'entrada hi havia unes noies que han col·laborat amb nosaltres en altres ocasions, que és l'Escola Formàtic Barna d'Hosteses i que també ha estat una col·laboració molt àmpliament difosa, tant l'altra vegada com aquesta. I com no, qui és responsable de tot aquest sarau, primer en el que és la logística i contingència de tota aquesta jornada, que és Dibuciència, i l'altre és el que és o serà el responsable de que sortim per tots aquests artilugis que sóc incapaç de repetir, que han dit el nostre presentador al començament d'aquest dematí, que és la modernitat, això d'estar en interacció total en aquest moment i que alguns dels nostres companys es poden estar seguint ara des del seu lloc de feina, per exemple. I com no, amb el Pere Montesinos, col·laborador de Ràdio L'Hospitalet, que també ha estat amb nosaltres en anteriors ocasions. Probablement, des del començament d'aquest dematí fins ara el Martín, jo crec que estaríeu d'acord amb mi en què la paraula que més s'ha repetit ha estat confiança. Confiança en l'equip, confiança entre les institucions, confiança, confiança, confiança. Aquesta era el nostre objectiu, és crear aquest espai de confiança, de confluència de sinergies de cada una de les institucions, dels investigadors, dels inversors i de més, i aquesta sembla ser aquella paraula que, per molt que ho diguem, encara ens manca encara més tenir per trencar aquesta barrera del que seria necessari després per poder treballar conjuntament amb els projectes definitius. Això de la transferència del coneixement, de la innovació, es pot fer de moltes formes. Nosaltres, com Biopol, una de les que estem treballant és aquesta, una jornada com aquesta. Evidentment, amb els nostres companys de projectes estem treballant altres fórmules també per ajudar, per intentar, no sé si ens deixaran o no ens deixaran, no sé si ens ho demanaran o induirem en el que ens demanin, però per ajudar amb aquesta transferència de coneixement, que són jornades com aquestes i aproximació com aquestes, intercanvi d'experiències, intercanvis de coneixement. I, evidentment, també una petita aportació que estem fent i que vam inaugurar l'altre dia, que és una bioincubadora en la qual alguns dels que estan presents aquí, alguns investigadors que s'han constituït en empresa ja tenen opció per anar-hi allà i algunes altres que avui mateix també m'han dit que estaven interessades en poder col·laborar amb nosaltres. Bioincubadora que, per una altra banda,
nosaltres hem fet una distribució, diguéssim, conceptual a terços. Què vol dir? O sigui, no només volem empreses de base biotecnològica, sinó, evidentment, donant mostres de que creiem amb això dels assessoraments que estàvem comentant, nosaltres hem plantejat, com deia, a terços de base tecnològica, assessorament i formació. Nosaltres, en aquest context clínic, mèdic, d'hospitals, d'investigadors bàsics, cel·lulars, etc., ens manca una cosa. No tenim i no sabem fer negocis. I l'objectiu final de tot això és fer negoci. Per tant, estem molt avançats ja en col·laborar tant amb EADA com amb el Juan i la seva institució, amb la Salle, per intentar que aquesta translació a la via de l'empresa, del negoci, sigui una realitat. Amb l'amic Martín ja l'he fet 2 o 3 vegades, tant com el seu company, en Carlos, la invitació que en Biopol serien ben rebuts. Per tant, ho llenço també aquí, perquè no vull deixar passar no quiero dejar pasar ninguna oportunidad de que, y te lo digo en castellano, por si un caso no me entiendes bien, ¿vale? El 80%, bueno, pues llegaremos al 100%, llegaremos al 100%. Com deia, aquesta és una altra forma de col·laborar i la nostra missió com a alguna cosa més que un parc científic, com un bioclúster en el que és possible que ens donin 2 situacions al mateix moment, que és el fet de cooperar i competir a la mateixa vegada, en el mateix moment i en el mateix lloc. Això només que és possible dintre de l'àmbit de les empreses de base biotecnològica i, a més en un context com el que nosaltres estem dissenyant com projecte de Biopol. En algun moment, i em sembla que ho he repetit en alguna ocasió, però jo no voldria deixar passar aquesta oportunitat també per dir-ho. Jo crec que aquest matí la Mercè feia una exposició d'això que estem emmirallant-nos tots, que és el MIT, i si hem de resumir, jo diria que ens porten 40 anys d'experiència, per tant, encara tenim camí per recórrer, i 2, tenen tot un seguit de professions, de professionals que estan a l'intermig des del coneixement a que aquesta empresa sigui rentable, que nosaltres aquí encara veiem com una mica llunyans i com una mica, diguéssim, interferència de la nostra realitat. No sé com, però jornades com aquestes i altres similars ens han d'ajudar que aquests assessors, aquests col·laboradors, han de formar part de tot aquest context perquè aquesta gestió de coneixement, aquest coneixement que el tenim, sigui una empresa rentable, com deia el Martín ara, que és al final el que estem pretenent tots. Jo crec que, no sé, passant per la mateixa taula que hem fet abans, no sé si hem donat respostes a tot, però en qualsevol dels casos, com deia James Thurber, és millor conèixer algunes preguntes que totes les respostes. I espero que algunes més hagin aportat nosaltres també per fer-nos qüestionar i no quedi amb un punt i seguit, amb un punt i a part, sinó en un punt i seguit. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Ramon López. No cal afegir gaire cosa més a la seva cluenda. El que queda és agrair-los una vegada més la seva presència en aquesta segona jornada del Bioàgora. Aquesta jornada sobre finançament, innovació i impuls d'iniciatives al voltant de la biomedicina. Gràcies, de veritat, a la gent que ha participat, a la gent que ha escoltat, en definitiva, el contacte que han mantingut. La jornada acabarà, encara tenen una mitja horeta, 3/4, si volen, els nostres experts assessors per consultar allò que vostès vulguin. De veritat, gràcies a tots. L'any que ve, la tercera edició. Aquí tots com un clau. Bona tarda.